El Magatzem, el programa que escoltaria té puta mare. Hola, molt bones, bona nit. Això és el Magatzem, el programa de referència des del polígon sud de Terrassa. Esperem fer-vos passar una bona estona, com sempre, ben acompanyat amb el meu amic Pau. Atenció, un màquina, un home pluriempleat i la segona veu en off del programa i que no farem servir perquè només sap donar consells sobre tips de com vestir-se. Hola Pau, com estem? Molt bones, Pol, molt bona presentació, Abans de seguir amb les presentacions, segon capítol ja d'aquest Magatzem. I això, volíem començar dient que tenim preparada una secció que la farem, si pot ser, el següent programa, que és un impro show, i llavors demanem a tots els oients i a tota la gent que ens vegi doncs, que ens enviguin les seves inquietuds per així resoldre-les aquí i ajudar en el que sigui. Preguntes, inquietuds, no sé per què passa això quan fas això. Vull que fem una crida aquí a tots els oients que de cara ja dilluns que ve... Sí, o al mail radio.mira o a través d'Instagram, que és més còmode. Ja ho anirem anunciant. Com es diu el mail? El mail radio.mira, no l'hem canviat. Merda, s'haurà d'actualitzar. De moment a radio.mira. Ja ens hi posarem. Avui parlarem de moltes coses, però primer us presento com cal els meus companys d'estudi. A la meva esquerra, el nostre doctor Pere Roca, que vindria a comparar-se amb uns auriculars a la butxaca. S'enrotlla sense donar explicacions i sense motiu aparent i només fa que tocar el que no sona. Això sí, se'l sent de puta mare. Bona, espera, de què parlarem avui? Què tal, com estem? Bona nit. No es pot ser temporal, no? Hem de ser misteriosos. Bones. Avui parlaré no una, sinó dues coses, però que no us les explico ara, us les explico després. Dues coses. Dues coses. Avui portes apunts. Avui porto apunts, vinc preparadíssim, porto apunts i un llibre. Collons. Bueno, molt bé. Senyors i senyors, ja en parlarem després. Anem forts, perfecte, Pere. A la meva dreta, el Roger Salvatella, que ja s'ha ventilat el paper higiènic del lavabo, aixugant-se la lefa després de masturrar-se de forma ambidestra fa uns minuts. Roger. A dos mans. És veritat això, no? A dos mans i al rojo vivo. I què tenim per avui? Pues avui... El rojo vivo. Com l'Anna Pastor. Exacte. No, bueno, sí, exacte. Jo, el Ferreras... Bueno, doncs això. Avui porto 3 temes diferents i de caràcter viral que espero que us facin gràcia i que els... Com ha estat la setmana? Remoguda? O... Ja no hi ha hagut tant moviment polític, no? Ja no hi ha hagut tanta salseta, però bueno... Sempre hi ha merdes. No hem de dir que si veieu que en algun moment, a mesura que va avançant el programa, el Roger s'altera és perquè té mig litre de beguda energètica que ara l'ha amagat, però que si veieu que s'accelera... Perdoneu, però es va exhumar Franco. Es va exhumar Franco. Sí que ha estat una mica moguda la setmana. Hòstia, És un que fa mig litre de beguda energètica, és el que li van posar i... Hoy se sale, ¿no? Es juernes, molts xistes així. aquest xiste era molt bo. Sí. Molt bé, perfecte. Molt bé. Estem a tope ara. És com que m'estic intentant mesurar pel Rockstar i estic com... Foli. La teva secció, que és l'última, acabarà l'àlgido. Ja estaré com... Bé, tenim també la nostra estimada Júlia Ferrer, que com que en aquest programa estem a favor de la paritat absoluta entre homes i dones, hem fet un exercici buscant el perfecte equilibri en aquest 5 contra 1 que tenim aquí a la taula. Hola Júlia, què tal? Hola, què tal? De què ens parlaràs avui? Doncs avui us parlaré de com menstruar de forma eco-friendly, per tant, el rojo vivo també. També. Està bé aquest tema. Ara farà bona pinta. En format concurs o no? Ja veurem, Vale. més o menys. I doncs, a més, també comptem amb tècnic de so, el Martí Galant. Bueno, ja sabem que per Wallapop no hem trobat cosa millor i ens hem hagut de quedar amb el que ja tenim. Hola Martí, què tal? Bones, molt bé. I per últim, doncs, un servidor, el Pol Parrilla, que com a bon recent graduat de periodisme està fent el que més li agrada, però sense veure ni un puto duro. Molt bé. Molt bé. A veure, una cosa, no, aquestes presentacions, tio, o sigui, a tots els has fet una presentació superguai, a mi no m'has fet res, i a tu t'has fet... Bueno, això és el que està bé. Sí, no? No hem trobat res millor. És la presentació habitual, ja. Però m'ha agradat. Com comencem? Pel principi, Comença tu, engega, com el programa anterior, va. Vale, Què som-hi. se n'ha fet de? Què se n'ha fet? Què se n'ha fet de... Vale, doncs ara escoltarem aquest mite, Martí. Escoltarem? Sí, Escoltarem? Pot ser? home, Vale, sí. clar. No, però... Què són els talls de veu? No. No li has descarregat. Ah, sí, és la cançó? Sí. Endavant. A veure, un segon, S'hauria d'estar escoltant ara. Problemes tècnics, no passa res. Vols dir?
Sí, no passa Ja ho ha res. dit bé, això de Wallapop. Perquè la tinc aquí, la tinc Atenció. Etziba-li. Ara. Fotem un bon volum. aquí. Escoltarem i veurem també, no? Sí, home, sí, endavant, hi ha el videoclip aquí. Hòstia. Hòstia puta, això és Eurovisió, tio. Perrea, perrea. Quin orgull. Bé, doncs aquest mite que estem escoltant, pots deixar-ho de fons, si vols, Martí. Doncs és el Rodolfo Chicli 4, un personatge que no sabeu si coneixeu el seu intèrprete. No sé si coneixeu qui és. Sí? Jo... Pel nom no, però... El personatge és Rodolfo Chicli diu 4 David, i es diu David Fernández Ortiz, ara mateix 41 anys, veí d'Igualada, que és actor i humorista català i espanyol, que neix al programa de Buenafuente, que és el late show que conduïa Andreu Buenafuente a La Sexta, i doncs és un personatge que va sorgir en aquell mateix programa. Va néixer el 5 de febrer del 2008, el febrer i el mes personatge. de maig. Vale, m'estava atrapant, tio. El personatge neix el 2008 i va ser en 3 mesos que ja es va presentar a Eurovisió i el mes de maig va anar a Belgrad, a Sèrbia. Això és el 2008, Això, aquesta actuació a l'Eurovisió de 2008 va ser a Belgrad, a Sèrbia, setzena posició, 55 punts. Millor que Miki Núñez. És el que Millor estava que dient. Miki Núñez. Millor que Millor Miki que- Núñez. Miki, què va fer finalment? I que Alfred Yamaya. Què va fer? sí, Què va què fer va el fer? Miki? 20 i pico. Com... Cinquè per la Sí, sí. cua o alguna Sí, així, alguna no? així, o menys i tot, Sí, No, sí. no. Tinc una Setzè, digues. No, però és que no em vull avançar res de la secció. Fes. Si no ho dius, jo ho diré. Bé, a destacar que, pel que he buscat, va ser una actuació on hi va haver molts abutxeos, com ho diríem això en català? Molts xiulets i molt rebuig. Molta polèmica. Molt rebuig, molta polèmica, perquè, clar, això, vull dir, va aconseguir anar a Eurovision perquè la Sexta el va presentar com a candidatura i els internautes, amb molt poc respecte pel concurs aquest, doncs van votar i van fer que sortís aquest. Cotxes. Va ser fora cotxes, és el que volia Va ser parlar. fora cotxes. Crec que sí. Sí, va fer una espècie de conspiració de... Això es volia fer... No sé si Ah, era què va aquest ser? Una any. conspiració, vols dir, amb No, això? conspiració no, però aquestes campanyes que fa fora cotxe per Boicotejar... fer-se-la, això... Doncs va sortir de puta mare. Home, clar, però Ja, no? amb el seguiment que desperta i lo eufòrics que són alguna gent amb aquest festival, doncs entenc que pugui... Vull dir, s'ho puguin prendre malament, saps? Que es presenti un home fent aquesta actuació que estem veient. Doncs aquest personatge va ser creat aquest personatge creat el 1972, és que això és de Viquipèdia i no sé per què Bueno. no fa ben dir que està bé. Com no, és ell que va néixer. Representava un músic Aquest friki, personatge no està malament, aquest personatge. representava un músic friki de l'època que cantava acompanyat de Luciana, que és aquest petit banjo que porta als braços, amb aquesta guitarreta. Ah, Luciana, com la Lucille del... I la Sílvia Abril, no? Sí, la Sílvia Abril, que Això era és una, aquesta- sí. L'actuació. una de les ballarines amb les quals actuava. Sí què dius, tio. Total, el David Fernández, que és aquest artista que poca gent coneix darrere aquest Chiquilicuat, aquest personatge bastant conegut, només durant 3 mesos. Què està fent ara? És estudiant de joieria industrial i es va decidir dedicar-se al teatre. Això s'estudia? Joieria industrial, no he conegut mai això en mi vida, Sí, Julio. o sigui, hi ha optatives de disseny de joies a Belles Arts i històries d'aquestes, crec. Però optativa, no sabia que es podia construir una carrera. Clar, una cosa que m'ha sorprès de mi, que ara en té 49 anys i aleshores tenia 37 anys, el David, quan va ballar el xiqui-xiqui davant de tanta gent, fent una mica el ridícul. I el que m'ha sorprès és que el país, a la crònica d'Eurovisió va posar Espanya tindrà que seguir esperando para volver a ganar Eurovisión, com si tinguessin l'expectativa de guanyar. esperança, no? Jo he buscat, aviam si Espanya havia guanyat Eurovisió, perquè jo no ho recordava, Sí. pensava que era un clàssic fer el ridícul, i ho va guanyar en 2 edicions seguides. Sí. La primera a Londres, el 1968, amb la cançó La La La, interpretada per Maciel, i la segona l'any següent, el 69, amb Salomé, interpretant Vivo Cantando. Que es va treure que estaven comprats, és a dir, van guanyar perquè van comprar els... Ah, sí? Estàs segur, això? Sí, segur. No era una edició que van quedar 2 en primer lloc, o sigui, 2 empatats?
em sona a mi Jo no, a mi... aquest fil. He buscat fins no un puc punt. assegurar al 100%, però és que em sona moltíssim de que Maciel almenys es va comprar. Això eren Maciel, les copes d'Europa del Madrid, això són. També. Comprat, també. Bueno, Franco, és... Va ser el mateix. Clar, clar. Home, es veu que ara a la tomba de Franco van trobar el seu cadàver i 4 Champions al Madrid. Això és el que es comentava. Això és teu? No, Això ho vaig veure un tuit. és un tuit que rula que jo també l'he vist. Està molt bé, Ai, tio. tu t'he M'hagués pogut apuntar, no sé per la Júlia. El 4 de juny del 2008, 4 o 5 mesos després, David Fernández es El de despedeix... l'Scoop. Sí, el de l'Scoop, el mateix. Es despedeix del programa de l'Andreu Buenafuente La Sexa, definitivament del seu personatge, amb el seu tupé postís, les seves ulleres de pasta i dels seus pantalons de campana per posar-se la pell d'altres personatges, per no quedar encasellat amb el mateix personatge. Què més? A veure... Ostres, de fet, la seva actuació al concurs Eurovisió va ser dels més seguits de la història del concurs fins aleshores, fins aquell any. El més Va tenir- seguit a Espanya. A Espanya. val. Va tenir Pot ser 10,6... perquè agrupava com els fans i també els no fans que volien veure com Espanya feia el ridícul. Aquest és el tema. Aquí està el tema. Va agrupar a 10,6 milions d'espectadors, una xifra que se'l situa com l'espai més vist en una sola cadena en els últims 5 anys des d'aleshores, del 2008. Hòstia. 10 milions de persones són... I aquella edició es va convertir en la segona edició més vista de la història del certamen, només superada pel 2002. Qui des hi havia? d'aleshores. Potser és el de... El 2002 va cantar Rosa. Rosa, És sí. l'època dels... El 2002 va cantar Rosa. És a dir, fins al 2008 va ser el segon certamen més vist. Entre altres shows, Aquesta noia, a part d'Eurovisió, també va actuar, que això no ho sabia, en un pre-show de la final de la Copa del Rei, que devia jugar al Barça, suposo, el 2008. Era època Rijkaard o Guardiola? 2008. Quin any? 2008. Rijkaard, no. 2009, no? Guanyem la Champions. És Guardiola 2009, oi? 2008-2009. Sí, pues, pot va ser. ser abans. Bueno, i a fèries de Sevilla i històries aquestes. I també va participar a la campanya de la 11. Vull dir, van ser 4 o 5 mesos de Rodolfo Chicle 4. Però com, a tot arreu. com tot, marques com molt espanyoles, no? En plan, Sí. definició d'Espanya, la Copa del Rei, Eurovisión i la 11. La Feria de Abril a Sevilla, el Gran Premio de Motociclismo a Una Jerez, mica els pilars No, espanyols, no? perquè ho ha dit, però... les fiestes de San Isidro madrileñas... I ara en què es mou ara? Vale, Aquest home. ara És es que mou... t'has imprès és a tota la dir, Viquipèdia. Ja. Una mica. Quatre He pàgines. anat fent un poti-poti. Destacar que, entre altres coses, jo això no ho sabia, m'he quedat sorprès, que el 2011 va fitxar pel programa de Cracòvia, de TV3, i va imitar a Ángel Di Maria, Ah, sí. el jugador Di del Maria. Madrid. Cert. El 2017, fa 2 anys, va fitxar per Lomo Zapping per fer imitacions de Risto Mejide i Eduardo Inda, també, i apareix a altres pel·lícules com Fuga de Cerebros, Torrente 4 i a sèries com Pelotas, Aida o Jim Tony. Hòstia, Jim I a Tony, programes com Tu cara me suena. Cinema de qualitat. Jim Tony. Jim Tony de les Joder, patades dels ous més grans que pots veure a la televisió. Déu-n'hi-do. Bueno, tot bastant tronat, el tema pel·lícules i sèries, el que Bueno, hi s'ha de havia. I menjar. actualment fa de col·laborador en programes com Leitmotiv i segueix a l'Homo Zapping, també. L'última aparició de Chiquili 4 com a personatge va ser fa 2 anys, quan li va anar a donar suport anímic a Manel Navarro, després de que Manel Navarro, doncs, fes el que fes en l'Eurovisió d'aquell any, fes aquell gall tan oportú, i doncs el bo d'Andreu Buenafuente va convidar que es trobessin els dos per riure una estona plegats. Donar-se ànims. Donar-se el pèsam. Hòstia, portem 3 anys a Eurovisió, que déu-n'hi-do, No, 3 perquè anys? va ser... Manel Navarro va ser fa 3 anys, Sí. després Amaya i Alfred, i aquest any Nicky. Núñez. El Maia. El Maia. El Maia. El Maia. El Maia. Va quedar millor Miqui Núñez que Manel Navarro, no? Hòstia, no ho sé. Però la Maia i l'Alfred no van quedar penúltims? O una cosa Sí, així? algo així, Sí, oi? sí, sí. Una locura. Que allò era tan Bueno, pastelós. Miqui Núñez també, no? Però per puntuacions, un cop ja acabat el festival, no? Va escalar posicions. No, al revés, li van treure punts. Ah, sí? Va Sí, caure li va treure punts. O sigui, va quedar com per sobre de Maia i la Fred, però llavors li van treure punts perquè... No sé per què, no ho recordo. No ho sé. Per Em pensava que havia escalat. Van dir que hi havia com hagut un fallo al sistema. Ah, no, no li van treure punts, sinó que li van dir que 6 dels punts que tenien Els havien havien sigut donat? regalats. Però- Havien sigut regalats perquè hi havia hagut un problema amb Bielorússia o alguna així, llavors havien agafat tots els punts que tenien i els hi havien donat com els últims perquè no alteressin el resultat dels primers. Em pensava que era Llavors al era com revés, que li- 6 punts li els havien donat. regalat i només tenia 10 en realitat. Qui va guanyar aquest any? Aquest any. Suècia. Israel va ser l'any passat? Suècia. crec. Països Baixos. No sabia si era... Ulls tancats, su, Holanda. su, su. Jo crec que Suècia. sí. Països Baixos, és veritat, és veritat. No ho sé. Era favorita. Suècia, Sí, sí. Suècia encara no. Suècia estava per allà, eh?
Estava per allà. Estava... Està a prop. Jo no us en recordeu que vaig fer, en l'antic programa que teníem, vaig fer una mica de rànquing de quins serien els favorits. Sí. No us en recordeu? Cert, que vam fer unes porres. Sí. Vam fer unes porres. Doncs havia de guanyar un melindro de tiu, que és el que va guanyar de llarg. Va ser un holandès, que era el favorit. I el segon va ser que italià o alguna així, que té una cançó bastant moguda. Però bueno, que cada any al final no queda res de tot això. Sí, però al final aquest tio... Miki sí que quedarà, perquè l'altre dia vaig estar a una botiga molt coneguda. Tota la planta de discos era seu, a Muza. A Muza. Li hem de preguntar d'on ve aquest nom. Tot era seu. Perquè és lleig de collons. És en llatí, crec que vol dir rotllo alegria o no sé Sí, què em poses, sona que ho alguna va així. explicar, això. Està bé. Bé. No estava a les classes de llatí a batxillerat amb No, nosaltres. és que jo no feia llatí, però l'estalquejo per Instagram. Nosaltres tres sí, nosaltres tres fèiem llatí. Sí? Ara. Bé, doncs aquesta és la història del mite d'Eurovisió en Chiquili 4. Per mi fa 11 anys ja i el recordo com si 11 fos ahir. anys, 11 anys és molt... Que és Fa 11 anys a Chiquili 4 molt ja, bèstia, queda molt més recent. Sí, sí. I bueno, el recordem com si fos ahir. Jo el del 2012 no me'n recordo, per exemple. No. El que van a cantar el 2012 i el del 2008, doncs sí, aquest va marcar una època. Totalment, Va aquest se't marcar una queda a la època retina. del vacile a Eurovisió Tal per part qual. d'Espanya. I des de llavors no ha parat. Doncs, perfecte. Doncs aquesta ha estat la història de Chiquili 4. Ara passem al meu següent convidat d'avui, el meu següent enigmàtic d'avui, que és ni més ni menys que Franklin Edmundo Reichardt. Frank Reichardt, apodat El Cometa. Franklin Edmundo 57 Reichardt, anys, nascut el 1962 als Països Baixos, com el meu pare, de fet, té la deu del meu pare, això m'ha sorprès. Frank Reichardt està entre les icones futbolístiques mundials dels anys 80, amb un pentinat característic. Què és això? Va jugar... Què collons és això? Escola Va d'animatge. jugar al Milan de Sachi i a la selecció Orange, fent parella al mig del camp amb Ruud Gullit. Abans va triomfar a clubs com l'Ajax a la Eredivisie holandesa i a Europa, i va passar per equips com l'Sporting de Portugal i el Saragossa. Amb 5 anys a l'equip rosonero, al Milan, va aixecar 10 títols, entre ells 2 Copes d'Europa i 2 lligues italianes. Un jugador que va destacar moltíssim com a jugador, collons, una persona que va destacar moltíssim com a jugador sobre el camp, De què però jugava? també a les banquetes de migcampista, aquesta me la sé. Però sobretot a les banquetes. Bé, una altra cosa, una anècdota seva com a jugador, és que va participar, va jugar en un partit amb la selecció holandesa, em sembla que era un dels seus últims partits, contra Alemanya. Va deixar una fotografia bastant simbòlica perquè li va tirar una escopinada a Rudi Völler durant un partit del Mundial a Itàlia de l'any 90. I els dos van acabar amb targeta vermella. Aquesta escopinada es segueix considerant com un gest de venjança històrica en una rivalitat entre dos països forjada a partir de la Segona Guerra Mundial i que s'ha traslladat diverses vegades al camp. Carai. Què us sembla això? Molt bé. Això és informació de l'AS. Cosa Molt sèria. fiable. Font sèrie. I el font cul. sèrie. La Segona Guerra Mundial traslladada als camps de futbol. Jo me'n recordo del cop de puny Mig segle més tard. Cop de puny de Reichardt a la banqueta. Ah, que la va Que trencar. va destrossar la banqueta. No era el Camp Nou, Era era el fora. camp del Mallorca, em sembla. Una seca. Sí, sí, sí. És molt bo. És un personatge. Bé, doncs Reichardt va començar la seva carrera com a seleccionador, com a entrenador sent seleccionador d'Holanda fins a l'Eurocopa del 2000. No va aconseguir guanyar res, va anar a l'Esparta de Rotterdam i va acabar venint al Barça. On va triomfar, doncs hi va començar aquesta època del Barça gloriós, que nosaltres vam néixer amb aquest Barça, amb la Champions a París l'any 2006, amb cracs com Deco, tot el puto dia festa, Ronaldinho, Oleguer Preses, Xavi, Eto'o, Gut Johnson, no l'oblidem, sisplau. Gut Johnson, la Pepa Marinera, Es veu que era un fiestero, però... Turam, Turam, un intel·lectual. La gallina... Com es López, deia? Maxi López. Maxi López. Sí, molt bé. I va tornar doncs, al club blaugrana, el més alt d'Espanya i d'Europa, i va començar a forjar també un petit Leo Messi, que ara mateix doncs, Va encara debutar amb ell, oi? ens dona alegries, vull dir que... Jader Sirera una mica també. Després d'entrar a la... té un què? Inner Té un què? jokes. Home, té algun doble fàcil, el Rijkaard ara mateix amb aquesta foto. Després de passar per la banqueta del Barça, va passar pel Galatasaray un parell d'anys i a la selecció d'Aràbia Saudí. Llavors va marxar a Florida, a una acadèmia de futbol, i l'any passat va decidir deixar d'entrenar, tot i que encara rebia ofertes de clubs. Però què és l'interessant de Rijkaard, tot i que ja sabem que va ser un gran jugador de futbol, un gran entrenador,
I a què es dedica avui? Doncs aquesta és la pregunta que tots ens fem. Són 3 els anys en els quals Rijkaard s'ha mantingut allunyat del món del futbol i des de llavors s'ha dedicat a obrir a un restaurant. Mira. Aquest restaurant del qual n'és propietari es diu Denk, que és D-E-N-G-H, que està a Utrecht, al centre d'Holanda, i segons els mitjans locals s'hi poden gaudir de delicioses creps. I per fer una minuciosa investigació sobre el seu restaurant, he entrat al TripAdvisor A i he veure, buscat el restaurant Denk. M'esperava valoracions negatives per rajar una mica, però el cabró la fa toca bé, i ho fa molt bé. Fa bé. 4 estrelles sobre 5, nota molt alta per Frank Rijkaard en aquesta aventura d'hostaleria. Per exemple, tenim, a veure, us vaig a descriure una mica el tema, Tipo de cocina, holandesa, europea, saludable, marisco, comedor. Hòstia. Dietas especiales, opciones vegetarianas, opciones sin gluten. Avui està tancat i entre 6 i 26 euros a preu. Vull dir que està prou bé. Home, servei, per ser Europa. el servei, I s'ha qualitat-preu, desvinculat del futbol. totalment desvinculat i ara Totalment mateix es desvinculat. dedica a l'hostaleria. Té aquest Molt restaurant. Per cert, no, anava a dir el fill de Rijkaard, però és el fill de Kluivert, que està jugant amb l'Ajax i juga molt bé. Vull dir que callo. Però bueno, és propietari del restaurant, no està fent els creps. Bé, exacte, és propietari d'un restaurant, s'ha apartat de la primera línia del futbol i això és el que en Que sabem guai, de Frank Perfecte. Rijkaard. Sí, tu? Com les dones de Suárez i Messi, no? Això ho has comentat un Que dia. obren... No, bueno, que Què obren... fan? Que ho arruïnen? No, crec que té una botiga de Home, sabates, no sé com els hi va. La germana de Messi acaba d'obrir una botiga al Passeig de Gràcia just abans dels disturbis aquesta Perquè es diu setmana Messi, passada. Messi, Sí. no, és la botiga del Es diu Messi, la botiga? No, Es perquè diu- ha fet una marca pròpia, tipus Jordan, tal, doncs. Està guai. I els que sí que li va molt malament, que van fer un par de restaurants era Piqué, amb Puyol i No va això. funcionar. Val, El això. Xavi surt que Hernández tenim. també. En Xavi Hernández? A una terrassa, davant del Teatre Alegria. A Terrassa? Sí. Què té? Bueno, no, perquè vaig xapar. En plan... Ah, vale, però Sí, què tenia? sabeu la rasa? Sí. Al final... Em sona. Sabeu què és la rasa? Vale, doncs a l'altura com del carrer Ventà, que hi ha com un edifici, que hi ha com una plaça, com una placeta que ara ho han xapat i han posat com unes valles perquè no podia passar, que hi ha un carrer que dona... El Teatre Alegria, sabeu on està? Sí. Sí. Vale, doncs davant del Teatre Alegria hi ha com una placeta. Sí? Vale, doncs a l'edifici que està com a sobre d'unes escales, allò era propietat del Xavi Ah, sí? Hernández. Sí, havia posat pasta i va fracassar Això està absolutament. pinyes. Que era una botiga, que era una botiga, això? És tot de pinyes, Que era una botiga? No, era com un del rotllo mig restaurant, mig bar o no sé què, i 0-0, no va treure Hòstia. gens. És la plaça de més a baix. No ho sabia, això. El Teatre Alegria és al costat de Minyons. No, No, no. és la plaça... Ah, la Jascava, allà la Jascava. No era el temple d'ancià. On hi ha la Lió? Exacte. Vale. Vale. Així sí, no? El temple carrer té d'Ancià. el carrer té Montoliu. Per on s'entra la Lió? Correcte, correcte. Bueno, que el Xavi es va arruïnar, en Sí, el definitiva. Xavi li va anar No, mal. no li Sí, va bueno, anar. arruïnat, no crec. Bueno, Ara no, ara té fasta. No com el fosc de Frank Rijkaard que li està el anant. fosc. Mare meva, haurem de passar el filtre. No me l'he vist passar. Val, doncs això, Frank Rijkaard i Chiquilicuatre, molt bé, aquest treball de recerca. I ara anem amb el doctor Roca, a veure què ens porta avui. Dues coses, Anem a parlar de història avui. Vale. I abans de començar haig de dir dues coses. Avui va tot de dues Hòstia, coses. vale. I per començar he decidit que de tant en quant parlaré d'algun llibre. Si hi ha Vale. algun llibre que m'agrada, doncs vindré i el parlaré un rato. Endavant. I la segona és això, que avui parlaré de dues coses. És elaborat el tema. I, bueno, ara és intros i coses d'aquestes. Sí. I, bueno, per començar, el tema d'avui és la microhistòria. La microhistòria. La microhistòria. L'altre dia parlàvem de micropenes, avui parlem de microhistòria. Una cosa no va sortir això a micro, Ja. A fora micro d'antena. de micros, d'antena, no va sortir això. Fora d'antena es va comentar el Era tema de fora. micropenes. Fora d'antena, jo només he dit... es va Tard o parlar. d'hora ens ho... I a part, ja esteu parlarem en tirant antena. cap al vostre terreny quan precisament no vam parlar de penes, vam parlar de conys. És veritat, Pere. Vale, culpa meva. Has començat amb el peu esquerre. Retiro tot el que he dit. D'acord. Tornem a Microhistòria. començar. Microhistòria, normalment és una forma de fer història. Vale? Normalment quan es fa història o quan la gent pensa en història es pensa en el més mainstream, que és història de grans països, d'estats, esdeveniments, rotllo, la història de la Segona Guerra Mundial. I va haver un grup de gent que va decidir en plan apartar-se de tot això. I al llarg del segle XX doncs, van anar sortint historiadors i demés que van dir mira, tractarem altres coses i van agafar grups més marginals i demés que van dir ens posarem una mica a la llum i parlarem d'aquesta gent. Aquí hi ha història de la dona, història des de baix, història cultural i demés, que és
parlar d'aquests subjectes. I entre aquests, sobretot a Itàlia, van sortir tota aquesta gent que van dir nosaltres farem microhistòria, que ja és agafar el més petit de tot, és agafar el subjecte més mínim que puguis trobar i parlar-ne, amb la idea de, en lloc d'anar des del tot al petit, anar des del petit al tot, és a dir, buscar tots aquells aspectes que no es poden veure des de lluny. És com, imagineu que voleu estudiar el cos humà, podeu agafar, mirar-lo des de lluny i mireu, hi ha aquests òrgans, hi ha el fetge, hi ha no sé què, però... Centrar-se en un punt, no? Exacte, i sense un microscopi, tu no saps que hi ha unes cèl·lules allà i tal, i les has d'anar a mirar des de molt a prop, i tota aquesta gent va dir, doncs va, anem a fer això. I, per posar un exemple, avui porto un llibre molt xulo que es diu El queso y los gusanos, de Carlo Ginzburg, que, tot i algun nom, és un senyor italià, i és un llibre que està molt bé perquè és molt accessible, és molt format novel·la, format misteri, que vas llegint i dius, hòstia, està bé, crida l'atenció, vas passant pàgina tota l'estona, i que si algú, per casualitat, vol llegir història algun dia, doncs aquí es pot començar bastant bé. No. No cagar. I la qüestió és, primer de tot, qui és aquest home, qui és Carlo Ginzburg? Doncs és això, és un italià que és història de moderna i de més, com jo. Història moderna és on hi ha el tema. Hi ha la bona teca, On passen les coses. I aquest home, doncs això, forma part d'aquest moviment italià que van començar a tirar per microhistòria. Hi ha altra penya com el Giovanni Levi o el Carlo Cipolla, que el Carlo Cipolla també un dia en parlarem, que és un home que està bastant bé, és un home interessant. I, bueno, el senyor Ginzburg estava un dia investigant els arxius, volia parlar de la Inquisició, coneixem la Inquisició, i a Itàlia, però en aquest cas, no aquí a Espanya, que és la famosa, i mentre estava buscant això, arxius, documents i demés, es va trobar amb un tresor. Si ets un historiador i et trobes amb el que es va trobar aquest home, és com que t'ha tocat la loteria, i en aquest cas es va trobar amb uns documents d'un judici d'un tal Domenico Scandella, que és un senyor que anava amb l'àlies de Menocchio. Vale? Aquest és important perquè és el protagonista d'aquest llibre i és on es centra el tema micro. Només va del que pensava aquest home i del que es veuen aquests documents i tal. I la qüestió és, qui és aquest home? Aquest home és un moliner. És un senyor que treballa a un molí i li ve la gent i li diu, ei, li donen el cra i ell fa servir el molí, es queda una part i de més. I és un home, això, moliner, normal i corrent, té una família a Itàlia, viu tranquil, és una mica popular, fins i tot al seu poble va ocupar algun càrrec així famós, en plan, que està bé, saps? Potser no alcalde, però podríem dir que és un regidor, per exemple, no? I la qüestió és que aquest home és important, i això estem parlant segle XVI, és a dir, 1500, por ahí, ens situem, i és un tio una mica excèntric, perquè tenia una forma de veure el món molt rara. Vale? Comparat amb el que es veia en aquella època, era una forma molt estranya i, a més, li agradava parlar molt, era com un historiador, no? Com tu. I era un tio això, molt excèntric, no es tallava mai, sempre intentava compartir això, i els de la Inquisició, quan van sentir el que deia, van dir, tu no pots estar dient això, que van contra tot el que estem dient nosaltres, i hem de parlar, i d'aquí és d'on el van agafar, van fer-li el judici aquest, i d'on van sortir aquests documents. I la qüestió és, en què cree aquest home perquè es posés en un liu tan gran? I aquí ve el títol del llibre, que és El queso y los gusanos, que aquest home agafava i definia l'origen del món com un caos, imagineu-vos un caos, no sé si es pot imaginar, i que aquest caos es va organitzar tot en una mena de massa molt rara, i d'aquesta massa, tal com ell diu, del formatge podrit surten cucs, perquè en aquella època es creia això, que si es podria el formatge, doncs sortien cucs. Bueno, ara passa, però se sap per què. I diu, doncs, en lloc de sortir cucs, van sortir Déu i els àngels i demés, i a partir d'aquí es va crear tot. I aquest home deia això, diu, jo crec que el món es va crear així. I, a més, a sobre es va cagar en tot el clergat, va començar a dir que eren uns arrogants, que eren molt rics, que s'aprofitaven de la gent pobra i demés, probablement més aviat per això el van detenir que no per dels cucs. Potser sí, no? I també parlava que totes les religions eren iguals i demés, probablement també per això el van detenir. I la qüestió és d'on venen aquestes creences. Aquest home era molt especial perquè també sabia llegir una mica i tenia alguns llibres, li van trobar alguns llibres i aquí és quan comença lo interessant, que si llegeixes pel que sembla et venen a buscar a casa. I, per altra banda, el senyor Ginzburg, l'autor del llibre, vol parlar d'una mena de cultura popular. Sempre, durant tot el llibre, com va dient que hi havia una mena de cultura popular entre la gent de classe més baixa, que parlaven entre ells i tenien les seves pròpies creences en lloc de menjar sempre el que li donen els de dalt. I ell diu que entre aquestes lectures, entre aquesta creença popular, va treure totes unes interpretacions dels llibres i demés, i es va muntar tot aquest conte, que potser els autors dels llibres dirien que està dient aquest boig, però tot i així va fer aquesta visió. I el que és interessant d'això és curiós, és un tio que està mig pirat, però vull dir, per què és important? I el que intenta dir Ginzburg és, si estem en un món on teòricament està sempre tothom molt oprimit, sempre hi ha
una societat que teòricament tothom és molt analfabet, tothom segueix el que el mana i demés, trobar gent com aquesta és el que demostra que hi ha certa voluntat individual, certes ganes de potser pensar pel seu compte i demés, i que tot això és el que acaba portant potser més endavant a grans aconteixements com la Revolució Francesa i demés, perquè aquests aconteixements al cap i a la fi estan basats en gent que va decidir pensar una mica... És la xispa, no? Exacte, és una mica la xispa i una mica el procés aquest que es va veient i que hi ha, collons, un tio del segle XVI que ja té les seves històries al cap i ja decideix tirar pels seus noms, exacte, i decideix tocar els collons a la gent i dir-los, tu, mireu, que jo crec que això, saps? Pues trobar-se això en aquesta època és un cas bastant excepcional. I arrel del cas d'aquest protagonista que ens deies, suposo el llibre et contextualitza i t'explica exactament on es troba. Exacte, el llibre et diu, mira, estem a Itàlia, segle XVI, vull dir, és una societat quasi medieval, no és medieval, no està tan enrere, però sí que és un moment en el que això és molt raro. I en el llibre tu notes aquesta escalada de que realment comença amb el més concret i a poc a poc. Sí, exacte. És progressiu i... L'autor el que et fa és, mira, t'exposo tot això i et dic per què això és important i al final et diu, mira, això té cert valor i per altra banda també té tot el tema aquest de la cultura popular i demés que tampoc ho demostra massa bé, no hem d'enganyar ningú, però sí que diu que, ei, aquí potser hi havia alguna cosa més que el que t'expliquen, no sé si recordeu les classes aquelles típiques de secundària on us deien, mireu, la societat medieval i t'ensenyaven la piràmide aquella superxula de, aquí hi ha els privilegiats, aquí hi ha els no privilegiats i, així funcionava el món. Doncs aquí el que et diu és, mira, potser hi havia una mica més de xitxa darrere de tot això. Exacte, hi havia penya que... Es van deixar un... Exacte, però tot i així també s'ha de dir que a Menocchio el van jutjar una vegada, li van dir, mira, escolta, no pots anar dient aquestes coses, ell va dir, vale, al cap de 10 anys tornava a estar dient aquestes coses i el van agafar i van dir, mira, ho sento, va acabar la foguera, se'l van carregar i malauradament Menocchio no va ser mai una persona superfamosa, va quedar molt en l'oblit, però gràcies a gent com Ginsburg van agafar i van dir, mireu, recuperem una mica aquestes figures i demostrem que hi havia un món una mica més complicat a sota de... Però és basat en fets reals, va existir Menocchio, va passar això tal qual. Això va passar tal qual, no és molt, vull dir, no és superexcepcional, aquí a Espanya hi ha alguns casos, hi ha un llibre que es diu El miedo al otro en l'Espanya del siglo XVII, que més o menys fa una versió a l'espanyola d'això, en un altre cas d'un tio que estava per aquí, que també està una mica penjat, però que és interessant i, bueno, més o menys, perfecte. Tot això. Doncs la recomanació d'aquest llibre, que és... El queso y los gusanos, de Carlo Ginzburg, molt interessant, una lectura bastant apassionant, no és molt llarg, és un llibre d'història. Microhistòria, que no sabia jo ni que existia. Segur que el meu pare el busca, tio. Doncs endavant, és una recomanació, vull dir, està molt bé. És el... Endavant, Martí. Hi ha un conte de Menocchio. Ah, sí? Sí. El que mentia i li creixia el nas. És veritat, no hi havia pensat. Bueno. Porto tot el rato a veure com m'ho colava i ho he colat fatal. No, està molt bé. Amb què seguim? Vale, perfecte, Roca. Portem mitja hora ja. Crec que ha deixat de gravar la càmera. Calla. Mitja hora ja. Portem mitja hora ja? És que parrilla, tu. Ja se t'ha fet curt perquè... M'he passat pels pobles, potser. Llavors, potser que fem una petita pausa. La fem ara? Fem-la, va. Fem-la, una pausa. Vinga, ándale. Però llavors vol dir que això no ho heu fet? El Magatzem, el programa que es fa en un magatzem. Vale, doncs tornem a ser aquí després de la pausa que hem fet. Hem d'avisar-vos, com ja haureu pogut comprovar, que hem canviat els plànols. Una de les càmeres no ha dit prou, no? Diguéssim, ja, la bateria. Sí. Ha expirat. Ha expirat. Justament és la càmera de la Júlia, no sé per què... Perquè algú ha perdut el carregador. Què? Algú ha perdut el carregador. Tu? Jo no em sona, Si us sembla anem... Qui li toca ara? A mi. Vale. Sí? Endavant, Pau. Doncs anem amb Fins als. Cago en Déu. Doncs això, avui el programa anterior jo us parlava de les manies que tenia jo i de diferents escenes que et trobes dins d'un trajecte de tren, que tots doncs l'agafem diàriament, i avui us vinc a parlar de que estic una mica fins als, ja sabeu que cadascú acaba la frase com vol, de que el català no sigui ofensiu. És a dir, bon tema. en comparació amb, trobo jo, és una
opinió personal, que en comparació amb el castellà sona molt poc agressiu, que si vols faltar algú realment costa. Per exemple, penseu que una de les expressions més dures, diguéssim, que tenim al català és fill de puta, que ja és extreta del castellà. En realitat hauríem de dir fill de meuca, imagina't, a mi em sona molt poc és més poètic ofensiu, que res. oi? No sé, semblen halagos tot el rato. Poc Però professional. Això, Però t'he de dir que a mi fill de puta té aquest... t'ofèn. No, té com una força, el fill... Saps? És com que hi ha un moment que estàs dient... Ja. "Fill Que apretes de la puta". llengua per dir Clar, a ell, clar, clar. A mi el que em passa és que... Hijo de puta no té... saps? Hijo de puta és molt agressiu. Tu el i que trobo dius és super- que- Bueno, ja, és un hijo de puta. Ja, és molt no sé. agressiu. Sí, sí, No sí. sé. Tu el que dius és que no és un insult pròpiament del català, sinó que No, és no, no. traduït del castellà. Puta això és el que dius. és castellà, sí. En Per això realitat, dic. puta, la traducció... No et refereixes a aquest insult de fill de puta, per exemple. No, vull dir que les expressions més habituals i de les més fortes que ens venen al cap quan pensem en insults en català és fill de puta, inclús així no és ni català al 100%. El millor nostre no és nostre. No és nostre, exacte. Doncs això, a mi... Potser tampoc és català. I També. Bueno, vale. No sé si us passa, Estudia llengua, no sé si us passa a vosaltres, jo, de veritat, que quan em desfugo de veritat de que estic emprenyat o alguna cosa, a mi em surt en castellà, tio. Com? No sé, Joder. me cago en la puta. A mi, Bueno, això és molt similar a ara que ho penso. Jo normalment dic, fuck. Oh, És molt internacional, això, Puto Matthew, I soc sudaca, imagina. Bueno, i això em ve, de fet, en un trajecte al tren que vaig escoltar dos amics, que un li deia a l'altre en broma, li deia que ets un pòtol, un gamarús, però ja s'ho deia en broma, i els dos rient del fet d'insultar-se d'aquesta manera. I és quan vaig començar a reflexionar i dic, hòstia, és que realment no hi ha cap... És que clar, tu penses en galifardeu, pòtol, hòstia, és que a mi em sona tot bé. A mi, Surt i un això merci és que després, ho saps? hem discutit molts cops justament, i la paraula que més mal em fa en català és inútil, però que justament en castellà és la mateixa. Sí. Però inútil en català... Imbècil, inútil. Estúpid. Imbècil. Bueno. Estúpid. Estúpid. És dolorós. Estúpid. Però és més maco que estúpido. Vull dir, em refereixo a que no... Però Vull dir, estúpid és ferm, més Estúpid. directe, és no sé, agressiu. a mi em sona tot... Hi ha ràbia molt millor. darrere. Si us sembla, fem un tast de Ai, sí. Va, fot-li. alguns insults en català, un vídeo que es va fer viral del Pol Gizé. Un segon, intento veure si va. No va. Ostres, Espera, sí que va. vamos a Aneu ver. parlant. No, sí, comença Pol ja. Gizé, comença? Pol Gizé. Sí. Gise. Bueno, Està carregant. Sí, s'està carregant. Ara començarà. Ai, que no s'escolta, cabron. Bueno, fallo meu no serà. Puja potser el volum de... Sí, s'escoltava bé, Pau, amb tu? Sí. No. No sé si fort. Jo ho sento una Aneu, mica. traieu. Tu, potser el Pere deu ser més fort. Ho sento. O puja aquí. I què? I això de la microhistòria què era, Pere? Com és que se senten fluix, tio? No, però si no, van Sí. pujar el volum de la taula. Ah, clar, cony. Poca broma, eh? Cony? O sigui, l'expressió ah, clar, cony, està acceptada? Sí, Sí? Per qui? sí. O sigui, no, però no sé si és una ofensa del plan. No, ah, cony. la reflexió està en el tema de que tot el que és guai és la polla i tot el que és una puta merda és un conyàs. No, ho havies... Hosti, no ho havia pensat mai, això. En sèrio? no. És la polla i és... Nois, deixeu-me fer la meva feina. Estem a la secció del Pau, eh? Sempre hi ha per on retocar. Vale, va. Escoltem. Vostè és un poca vergonya, un imbècil, inútil, carallot, gamarús, tita fluixa, desvirga gallines, bandarra, pallús, galifardeu, bufagaites, tros de quòniam, bardaix, fill de meuca, bagassa, perjaula, barbamec, nyicris, esquifit, escanyolit, estaquirot, mitja merda, menja mocs, torracollons, cap de carbassa, cap de penis, sòmines, ondrapacassos, xarrupescrots, xarrupafigues, burro, ruc, estúpid, bord, barrut, malparit, figaflor, tòtil, talòs, menja merda, cull d'olla i merda seca. Bueno, potser amb un insult ja n'hi havia prou, no? Bueno, És bo el Pol Gise, eh? no, però... Estàvem tots rient. Quina bateria d'insults. Molt llarg, no? Però perquè veieu, a mi no... A mi no, o sigui, de veritat, que S'ha no els sentit veig ofès. ofensius, No. tio, no ho sé. I això, jo he tret d'un link de Nació Digital algunes paraules, alguns insults, i no sé, vull que em digueu a veure doncs quines sensacions us dona. Tenim un rànquing dels més utilitzats? No,
Bueno, almenys segur que hi és, però jo no l'he trobat. Jo us n'he agafat algunes que m'han fet gràcia i només vull que em digueu la primera sensació que us dona. Per exemple, Galifardeu, a què us sona? Bueno, horrible. Galifardeu. És que l'he escoltat molt. Galifardeu? Que és poc Clar, sèrio. algú Però que... què representa que és Galifardeu, quan diuen Galifardeu? És un xulo, no? No sé, Galifardeu? diu que és una persona capaç de fer qualsevol cosa per tal de sortir-se amb la seva. Un xulo. És a dir, Egoista. un xulo, Tal qual. un egoista, sí. Què tal el WhatsApp, Roger, bé o no? Hi ha... Estava buscant qui era el Pol GC. No sabia. Pensava que era un mig seu. Youtuber, no? La puta, és horrible, bon. Vale. Baliga Balaga, es veu que és un insult. No sé... Baliga Balaga. Baliga, Balaga. Però això no era un Ets un- personatge d'animació Oi? o alguna així. Em sona el llibre de la... moltíssim. No, és el Bagheera. Però està El llibre de la acceptat, selva. dir, ets un Baliga Balaga, vull dir... Baliga Balaga. I què fa al servir diccionari això? està. Això és fotut. que És una t'ho- que t'ho persona digui. poc seriosa, ets un Baliga Balaga. Aquesta és light. Puigdemont. Light. I també li pots dir a algú pastanaga, no referent al seu color de cabell, Tu. Sí, el tamany que és del... una persona que té poc seny, ets un pastanaga, que no hi toques gaire. Un cagamiques, no sé... Cagamiques, és Què deu ser? algú poruc. Plora Algú poruc. miques. També. Cagamiques. Plora miques. A què us sona? Cagamiques em sona... Algú que té por. Sí. Que ho fas tot a mitges. No, diu que és una persona avariciosa. Pot ser que la Júlia vagi tot el rato amb Cagamiques. segones? O com? No. Vale. M'he marcat un triple. I per últim, Cagabandúrries, que va amb B, jo em pensava que era amb M, Cagamandúrries, i no és Cagabandúrries. Bandúrries, la bandúrria és un instrument, no? Sí. Sí, El bon triple. semblant al banjo. Oi? No? Una cosa, La la bandúrria. bandúrria... Anem a buscar-ho. Va, És busca. veritat. Però parleu. No, això... Què era això de la microhistòria? Que no. Cagabandúrria. Què us... Caga bandúrria. Què us sembla que és? Jo no ho hagués dit mai. Caga bandúrries. Ets un cagabandúrries. Però segur que hi ha insults així també cridaner. molt... És un Com el castellà, molt cridaner. campechanos. No, ara sí, és un xulo. Un xulo. Sí, té molta cara. Una persona que sempre posa excuses, un cagabandúrries. Bueno, Bueno, tenir cara. Sí, és mira una mica la bandúrria. mira bandúrria. Hòstia. Molt de juglar, Ara busca el banjo. És com, em recorda una mica el meu penis, el màstil de la bandúrria. A mi també, ara que ho dius. Saps? És com una guitarra o un baix i la bandúrria al costat. Una guitarra a Microbandúrria. mitges, Una guitarra Tant a el màstil com... Què he de buscar? Un banjo, diu la Júlia. Vaig jo el Però bueno, tenim fins clar, no, aquí això. Bueno, sí. No sé si compartiu la meva reflexió de que el català no està fet per Home, insultar. està clar que en castellà no hi ha insults així tan de merda, no? Com... És que en castellà a mi tot em sona agressiu de dir, hòstia, En castellà quin insult de merda així hi ha... desgraciado, molt més que desgraciat. Sí, però no, És bastant potent. però Oi? insult de merda, dic. Com... Ah. No sé. Capullo. No, insults, es diu. Fluixos. T'ho diguin i riguis. No, ara mateix no... Hòstia. Tens falta de cultura de l'insult espanyol, no? Ja indagaré, És possible. Ja indagaré. Ja tens feina el Ja pròxim tinc dia. feina, va. Si algú sap d'algun insult en castellà així... Mira càmera. No hi queia. Val, doncs fins aquí els insults en català. Molt bé, Pau. Val? Moltes gràcies. I de res. Una cosa, però no teníem un altre tall de veu. Sí, Ah, però és veritat. he passat. Bueno, Sí. bueno, no era el doblatge en català de Vegeta. Tio! Va, posa'l. Vegeta Sortien dos- de Dragon Ball. Sí, Això és una sortien joia, dos eh? insults. Vegeta el youtuber. Vegeta al youtuber. Jugar al Minecraft i s'enfada. Aquest sí que... Carallot. No, Carallot. Carallot. Cacarot és el Goku. Cacarot, és el i Goku. li deia... Maleït Cacarot. Som-hi-nos. M'he inscrit en aquest torneig de mitges merdes només per lluitar amb tu i guanyar-te. Un superguerrer de l'univers no s'enfronta a qualsevol. Què et pensaves? Ets un sabatot. Però és l'hòstia. Però això és genial. És Vull dir, crema, o sigui, bola de drac en català és Cada important. Bueno, Sabatot. tota l'animació traduïda al català del K3 i acollonant. Super 3 és Sí, increïble. sí. Em van I sobretot explicar època 2000. que el que doble, o sigui, l'encarregat de fer el doblatge de Xinxan en català, clar, aquí es feia a Catalunya i al resta d'Espanya no, era molt conegut a Japó, tant que inclús surten alguns capítols. el doblador de en Shin-chan. català. No el doblador, sinó l'encarregat de traduir del japonès al català, surten alguns capítols com a extra dins de sí? Shin-chan. Sí, sí. Però Això com a m'ho van dir. dibuix. Sí. Ah, Això t'ho No, van la- dir. Trencant el armat, no? Això t'ho van dir.
No, però m'ho va dir algú de confiança. Vale. Llavors, vale. Com que el del Doraemon era tot un somni, que Això és molt heavy, estava en coma. Va haver-hi gent que es va Amb això suïcidar. no juguis. Tinc un cosí que ha anat a Japó Que té el vídeo. i que m'ha dit que el Novita... No ho sabeu, aquesta? Jo tinc un cosí a Japó ara mateix, s'ha pirat de viatge. Bueno, però... Que guai. Que guai. Explica'ns. No. Comença des d'aquí. No. Jo vull anar a Japó. Està bé. De veritat, Doncs jo no hi vull anar per res. Vull dir, Fa il·lusió. No em El Japó feudal. Oh, sí. El Japó feudal. Vale. Això, fins aquí els insults. No sé amb què anem ara. Amb la Júlia. Portes un altre test avui? Què portes? No exactament. El capítol d'avui es titula Com menstruar de forma eco-friendly i us vull presentar 3 alternatives ecològiques a les compreses i els tàmpacs d'usar i tirar, vale? O sigui, fetes de plàstic. Per què us vull presentar aquestes 3 alternatives? Doncs, punt número 1, pel rebuig que generen, perquè cada compresa o tampó està com envoltat dintre un plàstic que a la vegada està envasat dintre un altre plàstic que està en un altre envàs de plàstic, etc. No? I llavors tot això triga com rotllo 100 anys a biodegradar-se. I a part d'això li hem de sumar que una dona pot arribar a utilitzar al llarg de la seva vida més de 10.000 tampons i compreses, el que equival a 210 quilograms de residus en una vida. O sigui, un impacte ambiental de l'hòstia, vale? Llavors, per què us vull parlar també d'aquestes alternatives? Pel cost econòmic. A Espanya les compreses i els tampons tenen un IVA del 10%. És a dir, que és el mateix que el caviar, un producte de luxe, quan precisament les compreses i els tàmpacs són un producte de primera necessitat. I 3, pels danys a la salut, perquè el 18% de l'any les dones em refereixo a dones amb vulva, soc inclusiva, medalleta, mantenim les nostres parts íntimes en contacte constant amb plàstics i, per tant, productes no naturals, i, per tant, allò és com que dificulta una mica la transpiració i genera com una mena de microclima que fa créixer el que seria tots els bacteris, fongs, provoca irritacions, etc. No? I a part els tàmpacs xuclen la humitat vaginal, desequilibren la flora bacteriana, el pH de la vagina, etc. Llavors hi ha com 2 imatges que són anecdòtiques però que són bastant clau de per què aquests productes pues, al final resulten com molt més molestos, no? Primera és la imatge de, bueno, vosaltres no ho sabeu, però jo us ho explico, de quan et poses una compresa i les compreses tenen ales, vale? O sigui que tenen pegamento a sota i s'enganxen amb la calceta. Llavors, en el moment en què així sense voler se t'enganxa com un pèl amb la compresa i de cop no saps com et depila així d'una, pues fa bastant de mal i provoca irritacions, la compresa i tot, no transpira bé, bueno, és una liada. I la segona imatge és el tipus de moment en què decideixes posar-te un tàmpax però que no tens molta regla. Llavors què passa? Que el tàmpax està fet d'un teixit que absorbeix. Llavors, si el tens posat a dins i no tens sang o no en tens gaire, tot el que xucla és tota la humitat vaginal, de manera que quan te l'estàs a punt de treure tens tot el cony sec, et rasca tota la paret. Una pansa. I llavors... Oh. Bueno, sí, pues imagina tu, fa molt mal, tio. Joder. I llavors es carrega com tota la flora bacteriana, saps? I, bueno, això és una mica com les raons per les quals us vull presentar aquestes 3 alternatives eco. Però llavors... Un moment, abans has dit que la mitjana de tampons usats per una dona són 10.000 en tota la seva vida. Tampons i compreses, sí. Ah, vale, les dues coses. Estaves fent els càlculs, per si m'havia equivocat. No, perquè m'ha cridat l'atenció. Sí. Però no és només tampons, és tampons i compreses. Sí, Val. sí, i tenint en compte els períodes en què estàs embarassada, no sé què, que no tens la regla, bla, bla, bla. Llavors, com us vull presentar aquestes alternatives? Doncs que, com que jo sé que sou uns alumnes que apreneu bàsicament a la pràctica, el que he decidit és portar-vos aquests objectes alternatius aquí, vale? Llavors... A veure qui es posa... El que farem... Bueno, vale, ja hi vaig jo. El que farem és el següent, vale? Us donaré un objecte a cada un o a cada dos i el que vull que feu és que primer, bueno, el palpeu, tal, us poseu en contacte amb aquest objecte i digueu pues, quina textura té, l'olor si voleu, la forma i identifiqueu l'objecte, quin nom té. Llavors, voldré... Estan fets servir? Vale, això és un punt important. No estan fets servir. Hem d'endevinar quins. Són meus, però no els he estrenat. O sigui, podeu estar tranquils. I llavors això, una mica identificar l'objecte, després explicar
com s'aplica al cos i com es retira, i finalment explicar com creieu que es reutilitza. Vale? Per tant, vull que pues, li doneu a la imaginació, li doneu a la intuïció femenina que ja estem començant a treballar des del programa anterior, i per tant que seguirem treballant. Llavors... Que guai. Jo vaig amb el Roca. No, ho tinc pensat ja, vale? Vale, a veure. Els grups. Comencem pel Galant i pel Roca. Us dono dos objectes, vale? Però que no deixen de ser el mateix. Val? Aquests dos. Descriviu pues, la forma una mica, la textura, l'olor... Sí, però és que no ens poden veure... Es pot Per obrir, això et demano que ho descriguin. Sí, exploreu. A l'etiqueta que té hi ha com hi ha 3 gotes, 2 vermelles i una blanca. Vale? Potser és descriptiu de l'ús de... És observador, Interessant. Aquí has tingut molts detalls, És com una funda, això no? és literalment una compresa, en plan la forma, no? Vale, forma de compresa, Sí, jo crec que també. textura... Però no sé fins a quin punt, és a dir, no sé si hem d'indagar tant en aguas de lunares, es diu. Els elefants què et diuen? Et diuen alguna cosa? Sí. Sí, que jo crec que això es col·loca. Vale, espera un moment. Però Quina és raro, textura raro. té? Quina Com el textura? notes? Noto és Hi ha roba. diversos teixits aquí dintre per absorbir Vale. de més, imagina. Exacte. Els trobes Suaus. suaus, exacte, còmodes. són còmodes. Segur que no estan fets servir. T'ho juro que no t'han fet. Fa mala Te olor. l'han vengut. No. Fa mala Està bé, olor. està bé. Jo, sí, es nota una mica com... Sí, com una tovallola. Vale. Més o menys. Vale. Llavors, us porto això. Vale, això sí és meu, vale? Però perquè la intenteu posar, d'acord? És meu, però... Vale, aquí us vull explicar una cosa. Això són unes calces, vale? Normal. Però, què passa? Nosaltres, les ties, diem que hi ha les calces de regla, vale? Que són les calces no sexis, no cookies, perquè pot passar qualsevol cosa, s'han de posar les compreses, etc. Vale? Llavors, no us espereu res increïble, són unes putes calces normals, vale? Vale. Intenteu posar. Tenim una, els dos? Sí, Vale. Llavors, jo... no sé si estan del revés, però... O sigui, a veure, en principi, això és el cul, oi? Segur? Sí, no? I això és la vulva o una altra... No? Ets inclusiva, com es diu? Una altra. Espera. Això, tu aguanta-les, ho estàs fent molt bé. No, com vols que vagi per fora la calça, Bueno, tio? vale, perdó, així. Ara millor. Així... Però espera, Tito, posa-ho així. l'ha vista. Va al revés. El Martí està col·locant... No, Això no sé si ho està va així captant la perquè càmera. la cosa... No, Vale, però un baixa segon que ho aquí. estic lligant. La cosa. Hauríem d'estar escrivint què La- passa les- pels nostres Val, oients, sí, sisplau. Ara, ho estàs Lligo fent. així. És molt difícil d'explicar això. És I aquí molt tens. complicat El explicar Martí això. intenta buscar l'apanyo amb la calça i Saps? aquesta mena de compresa. No ho hem fet bé, de la veritat. Júlia s'ho mira... Jo crec que anem Això és bastant un bé. tiraixines de Ja puta està. mare, però... Sí, i és una compresa reutilitzable. Exacte. Vale, Correcte. llavors... O sigui... Està plorant de riure la Júlia. Vale, ho heu posat bastant bé. Treure-ho... Com creieu que es treu? Clar, aquest és el problema. Compte. Primer s'ha de baixar tot, no? En plan, A veure, clar, no, anem jo al crec que... lavabo, baixem tot i... Botó fora. Sí, però fins a quin punt s'absorbeix? Clar, no em puc preguntar coses. Perquè no... Bueno, o sí. Bueno, al final faré... Perquè Hosti, després de la vostra Vale, presentació oral faré un jo crec que apunts. a l'haver-ho lligat amb aquests botonets aquí, saps? O sigui, tu agafes, tu treus, fas així... Ui, és que no m'ho vull carregar, Pum. Té dues mides, això, per si Vale. tens el xotxo gran o el petit. Llavors, ho agafes així, no? Per la cama no ho trauràs. Vull dir, Per no hi ha espai. l'entrada de la dins calça. cama, Perquè, Ja. perquè no t'ho treus tot i al final treus això i ja està, no? T'has de baixar la calça al complet. Vale, pues sí. Vale, però vosaltres imagineu-vos que esteu al lavabo de la uni Ja, i bueno, clar, llavors, ja és un vale, altre. llavors això com ho transportes fins a casa teva? Com creieu que... Un cop ho has tret. Sí, Es pot netejar amb aigua? això és bona pregunta. l'últim punt. Bona Com, pregunta. com... No hi ha una bossa o alguna cosa? Bueno, es pot tornar a plegar, no? Imagino, abans estava Aviam. tot plegat. Dale, Pere. Així. Mare meva, sóc un puto... Mare meva. Joder, Com us l'han donat, no? ho aconseguiré, no ho aconseguiré. Ah, potser... o sigui, Uala, aquest teixit... Vale, molt bé. I tens el paquetet. No? I ara tens el pack, vale. I... Vale, i com creieu que es reutilitza? Jo crec A la que... rentadora i pel següent dia, no? Així.
Vale, passem a la part dels meus apunts, d'acord? Perquè així avancem. Vale, això... No sé quants artilugis portes. No, 1, 2, 3. Vale, ho dic per al temps, que portem ja 20 minuts, però sí. S'allarguen en la presentació oral. Val, doncs això són el que es diuen compreses de tela, que substitueixen doncs, a les compreses de plàstic. Estan fetes de diferents tipus de cotó fluix absorbents a la part interior i de polièster amb laminat impermeable i transpirable. I els beneficis és bàsicament un contacte amb la pell suau, que evita irritacions, bla, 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 i que dificulta el creixement de bacteris externs i és sostenible econòmica i ambientalment, perquè dura uns 5 anys. Llavors, bueno, com es col·loca? Doncs ho heu fet bastant bé, també ho heu recollit bastant bé, tal, i es reutilitzen mitjançant una rentada, primer deixant-les en remull, amb aigua freda i amb sabó, i després rentant-les a mà o a màquina, però en cap cas sense utilitzar lejía o suavitzants. I després es deixa aixecar allà en plan a l'aire lliure, ¿vale? I Aguas Luna és un dels llocs on es pot comprar un Instagram d'aquests molons i ecofriendlies que es tiren al rotllo i que pots comprar aquests productes que de fet els fan a mà. Els fan a mà? Què dura aproximadament una compressa d'aquesta? Dura uns 5 anys. Ho has dit? Sí. Perdó. En tanga és inviable, oi? Una compresa? Clar, aquí està el tema de la referència a calces de regla, que una compresa amb un tanga és que no pot. El que he dit abans de la imatge aquella de quan et poses una compresa, doncs encara seria pitjor. O sigui, depilaria tot. Llavors, passem a parrilla i sabatilla, us sembla? Us dono això, aquesta capseta, que de fet se m'ha desmuntat. Ah, jo crec que sé el que és això. Merda. Un cendrer de platja. Un cendrer de platja, totalment. Vale, quina forma té, quina textura té? S'ha sentit? S'ha sentit, Anem a jugar que fem veure que no sabem Vale. què és i això. Bueno, no, si jo saps, crec que sí. sé què és. Identifica-ho. Però és que mai ho havia vist. Bueno, sí. Aquesta forma sí que l'havia vist, això deu ser la funda. Sembla un profilàctic. Jo no havia vist aquesta forma, Jo havia vist una altra. Això és com el... Sí. Com la de la cachimba. Això és com el... Exacte. Com, això és el vocal on de les posa el dents. carbonet, no? Vale, anem a això. Espermatozou. És crec que és la copa menstrual. Vale, correcte. Com es posa això? Jo crec que s'apreta Explica-m'ho tu. així. Sí. Es posa fins a dins. Clar, i després això s'està per tibar. I això és per tibar. Aviam, si el parrilla fa així, com ho gestiones? Us hauríeu d'aixecar i ensenyar-ho a càmera. Això és el... Vale. Això és... Vale. Vale, estan posant el Pol està fent com un ok amb els dits, fent un cercle, Bueno, no. i el Sabater li està introduint la copa Condó menstrual. invertit, sempre ho direm tot cap al falocentrisme, tio. I això és el que... No? Com es retira, va? Per fer el tope. Pues... Bum. Bueno, estan bé, vale, sí. Sí? Sí, correcte. Sí, a tope. I com creieu que es reutilitza? Doncs igual. Aigua, sabonet... Sabonet. No, sabó no, Ah, no, res clar, detergent. Això era pregunta trampa. Bueno, això són les compreses de tela, no he dit res de la copa menstrual. Bueno, imagino que... Clar, però això si després queda una resta de sabó, tu fots al pussi, saps? Clar. És veritat, com es neteja? Amb aigua només? Fa gràcia Ara això. us ho explico. Les Vale. barres de gapos. quantitat. Doncs, Per si vol. com heu dit, es diu copa menstrual, que substitueix els tampons, està feta de silicona en forma de petit receptacle i el que fa és recollir la sang. Llavors, per tornar-se a utilitzar es buida i se li passa una aigua i se li torna a posar. Llavors, beneficis, és sostenible econòmica i ambientalment, costa uns 12-14 euros i dura uns 10 anys, de manera que et pots estalviar fins a 600 euros en 10 anys. És una locura. Dura fins a 12 hores, o sigui, te la pots posar durant 12 hores seguides, es pot dormir amb la copa, és hipoal·lèrgica, no fa mai olor perquè al recollir la sang és com que la sang no surt fora del cos, no rasca, es pot utilitzar per fer esport i banyar-se i no interfereix en el pH vaginal. I una dada bastant curiosa és que fa la musculatura més forta, és a dir, que equival a utilitzar boles xines. Com es col·loca, ho heu dit molt bé, com es retira també, i com es reutilitza, és a dir, sí, passem una aigua, però abans i després de cada cicle menstrual el que es fa és bullir-la en una cassola per esterilitzar-la. I es poden comprar també per internet i són molt més fàcils de comprar que les compreses. Bullir-la abans de cada ús o pel primer ús, dius? No, o sigui, abans de cada cicle menstrual. Vale, un cicle menstrual és com cada mes que tens la regla. El que no entenc és això, és com no es fa servir més la copa.
Quin estigma hi ha darrere que... Vale, aquí està el tema, perquè jo ara mateix tenia una discussió pel grup de WhatsApp de les meves amigues i els deia sí, perquè parlaré de la copa menstrual, tal no sé què, i em deien és que ens hem d'esperar perquè és una cosa nova i com tots els fàrmacs hem d'esperar a veure que millori per posar-te'l no sé què, no sé quantos. Però si és la polla ja, no? Exacte, no, i a part deien com del rotllo no, perquè se't surt tota la sang, cau, fa molt fàstic, i dic, és que tenim un problema a la nostra societat que és el tabú de la sang. La sang no és bruta, la sang no tal, o sigui, l'única problemàtica que té la copa, que això sí que crec que és així, és que si tu estàs a un bany públic i te la treus, allò és la matança de Texas, o sigui, no. En plan, és una mica... Com el metro de Badalona. Quin modo que acabes d'obrir. Uau. Bueno, és una mica complicat com posar-se una pica on hi ha tota la penya, posar-se a netejar la sang, però bueno, també hauríem de reflexionar sobre això, com quin paper té la regla de la societat i per què és tan tabú, saps? Si fas la vertical amb això ple dins, què passa? En sèrio, Bueno, clar, és que, o sigui, això és com que s'adapta a la musculatura de la vagina, per tant, en teoria fa el buit i no tindria per què caure. No ho he provat, Vale. Però no tindria per què caure. Tenim un altre objecte, pel Pau. Sí? Tenim temps? Fem, sí. Anava a dir que Ràpid, però... Vale. No, ja no tenim... O sigui, ens passem un huevo de temps, però... Vale, bueno, és supercurt, és supercurt. No, Només, però ja per només això és això, portem una hora ja. només és això, Però a tope. només és això, tu Sí. què creus que a partir d'aquí pots intuir? Això? Vale? Li he donat unes calces normals. Sí. Vale. Això. Quina creus que és l'alternativa ecològica a les compreses i tampons si només et dono unes calces? Que siguin Vale, hi ha absorbents. possibilitat de rebote, perquè ve que el Roger molt És que jo alterat. m'estic convertint en un... Com? A veure, torna a plantejar... Vale, jo et dono unes calces i et Sí. dic que això és una alternativa a les compreses i tampons de plàstic. Ho has dolorat, recorda. Són absorbents, Vale? no? Sí. Entenc? Que Vale. el teixit a part ja... Vale, podria ser dues opcions. Aquestes calces no són absorbents, jo no Ah. les tinc, però ara explicaré què són les calces absorbents. O sigui, sí, Ai, volia no que ho ho són, diguessis. això. Aquestes no ho són les calces vale. normals. Però també es podria deduir d'aquí una pràctica que no crec que moltes dones ho facin, però que es diu el sagnant lliure, que és que vols explicar tu, Roger? No, em sortia el concepte free blooding d'anglès. Sí, vale, perquè sagnant lliure. Soc internacional. D'acord. Vale, Martí. doncs... I no les portes, les calces De tot arreu. absorbents, eh? No, no les Aquestes tinc. no ho són. Oh, No, fuck. no ho són, no les tinc. Doncs això, les calces absorbents substitueixen tant compreses com tàmpocs, estan fetes de cotó i d'un material absorbent, hidròfug, transpirable i antibacterià, i els beneficis doncs, que poden funcionar per poca regla, que també absorbeixen el flux vaginal i les pèrdues d'orina, i es reutilitzen posant-les en remull amb aigua freda, rentant-les amb aigua a màquina i sense suavitzant. Lejía, que això el Parrilla ho sap molt bé, se'n recorda molt. I res, hi ha una empresa barcelonina que es diu Femflare, que va crear aquestes calces, bueno, se les va copiar d'altres models, però les va fer aquí amb productes locals. Són que es molt diuen més... Cocoro. Perdona, són molt més Digues. gruixudes que unes normals? Doncs no tinc ni idea, no les he palpat, només he vist imatges. Ah, vale. Crec que la part com més de la Suposo que vagina sí. sí, però Vale. la resta, inclús diuen que poden ser, que hi ha models sexis, saps? En plan, que van més enllà d'això. Perfecte. I fins aquí la classe d'avui. Molt bé, aprendrem Molt bé. molt aquesta temporada al magatzem, Anotat. Perfecte. Val, i ara anem amb lo viral. Vale, m'haig d'aixecar i anar allà, Ah, val, sí. però a més, Mira, fem una cosa. Mentre sona la Vale, presentació. però i una altra cosa, abans de que soni. Anem passadíssims, ja hem acabat el temps, espera, no em talleu ja. No, No, ara hem ja... d'acabar el programa ja, ho Una sento, hora de Roger. deu. Ho sento, La Roger. bateria... Birra lliure. Passem Va, al va. viral, va, collons. Vale, Jo. Més viral que un herpes genital. Controles tu Amb Roger l'ordinador, Salvatella. És veritat, amb Roger Salvatella. Me'l gires en format per mi o...? Ens vale. preparem Ja no hi ha problema. totes les Això, proves això. tècniques. Vale. Tallarem, no? Vale. Què passa, tios? Endavant, Roger. I tia. Mira la bandurria. Què passa, penya? Pues comencem. Va, som-hi. Avui, la setmana passada... Hòstia, que bo aquest titular. És guapa, eh? Sí, el titular, no sé si tirar-lo ja, que els oients ho vegin ja, o que... Vale, primer ho explico i després anem al tema. Avui us porto el que dic, 3 temes bastant diferents. La setmana passada sí que va ser tot del tema de Catalunya i tot el procés. És que és molt dur el titular. Però dins el titular també té gràcia. Vale, i començarem amb, evidentment, ara suposo que sí que sortirà en pantalla, el gran titular que ha fet un diari que no coneixia, un diari digital que es diu Los Replicantes, que és la malentendida declaración de amor de un torero a Victoria Federica,
en plena corrida. Recordem qui és Victoria Federica, aquesta noia amb aquesta cara tan... Peculiar. Ben aconseguida, fruit de generació de germans i cosins. No poder. Doncs el tema és que... No, pobreta. Aquesta és filla de la infanta. De la infanta... s'assemblen un Una poc. retirada, sí. La guapa, li diuen. La Helena, no? Crec que és... La Cristina. Ni puta idea. No us inventeu, sisplau. Mira, Helena, al sobre baixa. Exacte. És la filla, perdó, eh? La filla. I germana de Froilán, el crac. El preparado. Què li passa a aquesta noia? Aquesta noia és molt aficionada als toros. La monarquia i aquestes coses no els agrada. No són populatges, li agrada els toros. I què ha passat? Doncs que ella, com a gran aficionada als toros, té o se l'ha relacionat amb molts nòvios que eren toreros. Van a la fèria de Màlaga, en una corrida, que ara veurem què va passar, i del que s'atendeix aquest titular. Hi ha un torero, que juraria que no és d'aquí, que és sud-americà, que es diu Andrés Rocabrey, que és un dels millors d'ara mateix, que, com el veiem a la imatge, se li va acostar. Hi ha una tradició en què quan es fa una corrida i es mata el toro, se li ha de fer una ofrenda a la persona més rango de que hi ha, doncs, en aquest cas, a Victoria Federica, i se li va acostar amb l'orella a la mà per fer-li entrega, ella es va veure visiblement emocionada i li va dir, segons el diari Hola, aquest torero li va dir a cau d'orella, o juntament, ho podem veure aquí, a cau d'orella, amb la a cau orella. A cau d'orella, bona nit. Vaya. No, deia per això. No deia per això. Vale. Brindo por un futuro juntos, eres la reina de mis ojos. Això segons el diari Hola, del que es podia extreure certa relació, no?, de tal. Resulta que el que li va dir de veritat i que es van afanyar a dir els de comunicació d'aquest torero és brindo por el futuro de las fiestas de los toros y de la institución que representa, referint-se a les festes i a la monarquia. D'aquí va haver-hi el malentès i d'aquí aquest gran titular que tornem a veure aquí, la malentendida declaració d'amor d'un torero a Victoria Federica en plena corrida. Déu-n'hi-do el titular. El punt és que la Victoria Federica se l'ha relacionat amb altres toreros, que ara veurem, veus la imatge aquí, que és un torero que va tenir un accident fa poc, i ell el van a veure a l'hospital. Ortega Cano. Exacte. No, aquest va tenir... Sí. Aquest va fer un accident. Aquest va fer un accident, correcte. Total, que el van a veure, però ara diuen que no està junts, perquè, atenció, Victoria Federica, i aquí una mica de cotillo, està amb un tal DJ Barce. DJ Barce. Que és extensible DJ Bárcenas, que és el cosí de Taburete. De Willy. Per tant, és nebot el de... DJ Barce. Del famós DJ Bárcenas, que es declara DJ Barce, que el cabron diu que el seu gran somni, aquí no surt, però bueno, que diu que el seu gran somni és tocar amb Hardwell. Que jo ja ni el DJ Hardwell. És un DJ, no? Sí. Hardwell. I que es veu que vale, sí. el DJ Barce ha tingut bolos amb Zetangana, bueno, amb diferents cantants, i doncs mira, Victoria Federica anava a dir se l'està xuscant, no ho sabem fins ara, però se'ls veu junts. La Victoria Federica és més gran o més petita que el Froilán? Jo crec que és més... creus? És més petita, d'aquí poc farà 18 anys. Hòstia, pues, cojo, eh? La Victoria Federica. Què vol dir això? Que les infantes són molt joves, tio, encara. Bueno, farà 18 anys i el Froilán fa temps que està a la presó. A la universitat, sí. En sèrio? Sí. Està estudiant aquest pavo? Sí, amb Valenciaga cada dia porta el cabron. No, les Yeezy, bueno, una d'aquestes sabates tan així. Entre todos todo, li paguem. Pues bueno, doncs això, anem a un altre tema. Va, som-hi. Perquè aquest ja ha acabat. Hòstia, aquest soroll és super... ASMR. Anem a una polèmica que hem estat parlant ara fora de càmeres. Ara, portem anys parlant d'aquest tema. Masses. Entre el nostre grup d'amics. I és un, diguéssim que són com dos bàndols, i és el Marvel a favor o en contra. Marvel derivant a pel·lícules de Marvel de superherois. Què ha passat? Aquest últim mes va aparèixer a principis de mes Martin Scorsese, un dels directors de cine més famosos de la història, i va venir a dir en un titular que el que feia Marvel no és cine, que ell particularment no havia vist cap pel·lícula de Marvel, però que considerava que no era cine. Llavors, és que me cago en la puta, tio. Espera, ja està, els dos niñatos aquests van amb... Mira, escolta. Ja us... Espereu. Perdó.
Va venir a dir això i que li semblava, bueno, com veiem el titular ara, parcs d'atraccions i que no tenien res de veritat les interpretacions, que tot es basava en el croma i tot. Aquí comença una mica una guerra i és James Gunn, director de, m'ho he dit abans, Guardians de la Galàxia i alguna més, va respondre bastant educadament de, hòstia, amb el respecte que li tinc a aquest tio, em sap molt greu que ataqui això, però que m'agradaria que veiés el meu cine i tal. Bla, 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 i van entrar diferents interlocutors bastant interessants. Samuel L. Jackson, Nick Furia, es posa a favor de Marvel, dient que és un tal de Martin Scorsese, i per altre costat tenim un dels grans directors com és Francis Ford Coppola, que es posa a favor de Martin Scorsese i diu una de les frases que he llegit abans i que és aquí, que és, Marvel se queda con todos los recursos, parlant de, que ara ho parlarem una mica si voleu, de com es distribueix ara mateix els pressupostos en el cine, y després diu, Martin, le digo como un pseudònim, fue muy bueno porque no dijo que era un cine despreciable como lo digo yo ahora. Jo no sé com us posicioneu aquí, no sé com veieu aquesta polèmica, també ha sortit Robert Downey Jr., que és el Iron Man, que va tenir una picabaralla amb l'Iñárritu, No ho sé, amb un d'aquests... Iñárritu, el Cuarón. No, Iñárritu, perdó. Segur que es van dir de tot, es van entrar en tema racial i tot de mexicà. Sí. I va dir alguna així com... perquè l'Iñárritu va dir que era un genocidi cultural, les pel·lícules de Marvel, i va dir, Robert Downey Jr. va dir que una persona que parla espanyol parli de genocidi cultural és molt fort, o alguna així com... sent mexicà, això. Bueno, és igual. Van entrar al marro. Aleshores, no sé què en penseu vosaltres. Jo molt fàcil. Scorsese has dit que ha criticat Marvel i després, o sigui, dient que no són pel·lícules i després dius, i ell mateix ha dit que no n'ha vist ni una. Llavors, com polla sap el que és? És que és impossible. Hauríem de tenir el número de Martin Scorsese aquí, tio, i l'hauríem de trucar ara mateix i cagar-nos amb la seva. Segur que la faria. És una tonteria, tio. I jo crec que molts cops es jutja massa Marvel des de fora i per la repercussió que té com a fenomen pop més que per un producte de cinema. I si mires una pel·li com és Infinity War, i jo personalment Civil War també em sembla espectacular, Guardianes de la Galàxia, ajuda'm, Pere. L'última de Thor és molt bona. I hi ha merda, vull dir, no t'ho negaré, dintre de Marvel hi ha pel·lis que fluixegen molt, però les grosses, els Vengadores i de més, jo crec que... Jo no em vull posicionar més perquè no vull que això sigui una discussió, simplement que... Ja sabem la teva posició. La meva posició, sí. Però a més jo considero que són bones pel·lis algunes, però crec que la majoria és... I que sí que critico molt que el pressupost de tota la indústria ara mateix estigui focalitzada en fer pel·lícules que al final són... Però sempre hi ha modes. I passa exactament el mateix amb les pel·lis del Woody Allen. Vull dir, l'Scorsese al seu moment estava fent pel·lis de gàngsters, però la diferència de que diu Martin Scorsese que, i això no ho posiciono jo, és el que diu ell, que hi havia molta més realitat abans sense tant croma i sense tant això. Sí, el croma és veritat, però... I les interpretacions són ridícules, perquè al final sempre caiem en la tendència d'interpretacions nyonyes amb el cine de superherois. És un format molt... La polèmica ha acabat amb Scorsese, que deu estar fins als collons ja que li toquin els collons. En sèrio? Que ha acabat dient, les pel·lícules de Marvel són altre tipus de cine, com volem dir, d'això m'ha de molestar. Segurament anava enfarlopat quan va dir la primera declaració i ara ha volgut acabar dient... Les celles aquestes que porta, mira-li la foto. Recordem que... Porta ulleres en aquesta foto i no se li veu. Recordem que Martin Scorsese estrena el 15 de novembre The Irishman, que fa pinta que serà un pel·lículon. Que, no sé, és que a veure... L'està traient per Netflix. Ja, això també és una mica una contradicció. I està reciclant temes i actors. És igual, suda. És decrèpit. Ens enfadarem. Eco-friendly. Exacte. Què era això de la microhistòria, Pere? Ara ho dèiem. Acabem, si us sembla. Acabem amb l'últim tema. Això ja és a nivell fanfarri, a nivell gràcia, que l'altre dijous, no sé si va ser dijous o ara no hi cauré, va haver-hi un partit de futbol entre el Celtic de Glasgow i la Lazio, per posar una mica en context, el Celtic de Glasgow, equip d'Escòcia, tirant cap a l'esquerra, independentista escocesa, moltes banderes independentistes catalanes al camp, sí, en sentit d'afinitat. De suport. Jugava a Glasgow.
es jugava a Glasgow. Crec que sempre havia sigut Rangers contra Glasgow. els Els d'allà. Rangers eren els més de dretes. No? Exacte, els Rangers diguéssim que són els protestants d'allà Oi? i contradictòriament els catòlics, que podria ser més de dretes, però allà la gent pobra eren els catòlics i eren l'equip, diguéssim, militant del poble i tot això que era el Celtic de Glasgow. Què va passar, doncs? Que va aparèixer la Lazio, que recordem que és l'equip nazi per excel·lència d'Europa i d'Itàlia i de molts rivals amb tots els equips d'esquerres, i van aparèixer ultras de la Lazio pels carrers de Glasgow, doncs fent símbols, el que fan els nazis, menjar molts plàtans i saludar Rockstar, plàtans i caminar pels carrers i tatuar-se i anar al gimnàs. Què va passar? Com posa aquí, la curva norte de la Lazio, que són un grup extrema dreta, que tenen la Casa Pound, que és un lloc on és com una espècie de museu per Mussolini a Itàlia, i és com la casa de la Lazio, bueno, és un show. Aquí podem veure, no sé si es veurà el vídeo, però bé, és igual. Van saludant, ensenyant samarretes dels Rangers, les típiques coses que es fan, però què va passar? Que els de Glasgow jugaven a casa, mai més ben dit, i els hi van preparar un seguit de murals. Aquí segueixen havent-hi les imatges que suposo que ens punxaran, però ara anem a les imatges que... Com que ens suposo que ens punxaran? Això s'està veient tot. Ah, sí. Pues jo crec que això no, però ara quan cliqui, que s'obri les fotos, sí. Genial. Anirem a veure les fotos, com dèiem, que els estaven esperant amb aquests megamurals, podríem dir, al camp del Glasgow. Això imagineu-vos pancartes gegants, no sé si es veu des d'allà lluny, però el que posa és el vostre Your Fear is Here, la vostra por està aquí, i és Benito Mussolini, acompanyat de no sé si una prostituta, tu em podràs corregir, un amant que tenia. El nom és molt concret realment, però ara no l'he pogut buscar. I els van posar del revés, com volem dir. Atenció amb això, Brigades Verdes, Lazio fa color, i aquí un pòster de Mussolini i posaven penjat. Follow your leader. Mussolini penjat del revés, que és com va acabar a Itàlia, amb unes imatges molt dures i molt curioses que es poden trobar posant Mussolini a una gasolinera i apalejant-lo a pals, igual que Franco li va passar. Sí, ara anava a dir igual. Hitler i Mussolini no van acabar igual, i aquí un missatge claríssim dels hinxes del Glasgow dient-li follow your leader, seguiu el vostre líder, i aneu. tots. La curiositat, ja acabant, aquí no es veu cap imatge, però hi havia estelades per aquí, i moltes banderes antifeixistes i tot, i el Glasgow va guanyar 2-1, o sigui que què millor que celebrar-ho amb una victòria davant dels fatxes, i ara falta la tornada, que els de la Lazio estan dient, ja vindreu ja. Estarem atents a veure com es cou. Porta'ns, ja ens entrarem quan sigui la tornada i ens portes el dia següent. Doncs segur que hi ha un mural espectacular, perquè els de Lazio seran moltes coses, però també tenen aquesta espectacularitat de... Perfecte. Doncs ja... El tifosi. Tifosi. Què és el tifosi? El tifosi és l'afició de la Lazio? Són els ultras, crec, és com dir tifosi, és com dir seguidors. De totes, Sí, és com dir seguidors, crec. Els ultras. Doncs a veure. Doncs això, veurem la resposta. Gràcies, Roger, amb lo viral. I ara acabarem ja el programa. No sé, Galant, si vols acabar amb alguna cançó en concret. Sí, però no sé en concret quina. Llavors... Caini, no? Sí, clar, l'últim programa, el pilot, no sé si s'haurà emès encara. El penjarem. Sí. Vaig dir que Kanye West treia un àlbum. Llavors, a mi la cançó que més m'agrada és... Everything We Need, que és, ara la posaré, ens acompanyarà a poc. Però la posaràs directament d'aquí o editat? No, editat. Vale. I és una col·laboració de Kanye West amb Ty Dolla $ign i Ant Clemons. Doncs amb això ens despedim. Doncs això. Que vagi molt bé. Vinga, va. Adéu. Fins al següent. Bona nit. Adéu. After the storm is sight, it's just a morning light. Switch your attitude. Go ahead, level up yourself. This that different latitude.
Life too short, go spoil yourself. Feel that feel, enjoy yourself. Cause we have everything we need.